see trees of green. El món és perfecte tal com és. Això ens volen fer creure. I qui ho està passant malament, moltes vegades s'ho creu. I qui ho està passant bé, normalment no pensa en aquestes xorrades. Dir que aquest món és perfecte equival a dir que tots tenim un paper ja definit, que tot flueix cap a un destí, que tot està escrit, que la senyora Pepeta és antipàtica perquè és el seu camí, que el nen que cau és per un motiu i que les guerres són un mal necessari. Doncs el món és imperfecte tal com és. El món és imperfecte tal com és. I si no movem el cul, ens acabaran convencent que el món és perfecte tal com és. Also on the faces of people going by, I see friends.